Ja fa gairebé 20 anys que faig de profe i m'encanta. De moment hi ha 2 instituts que han marcat la meva carrera com a profe. L'Institut Montbui, on vaig disfrutar amb els tabalers de l'institut, i el Peguera, on vam fer grans musicals i grans concerts. I espero que el Gerbert sigui el proper. Actualment, doncs agraïment total, sobretot a la direcció, a l'AMPA i al professorat, l'AMPA que ha sigut la que ens ha donat el gran pressupost per poder tenir tots els instruments que tenim a l'aula. I una mica de neguit, per si anirà tan bé com crec que hauria d'anar. Doncs per primer d'ESO, una cantata i un concert a final de curs. A tercer d'ESO, un superconcert han de fer de músics. A quart d'ESO, els pastorets i el musical.